Fusta de Carrasca és la meva nova novel·la. És una novel·la que està narrada pel personatge protagonista. El personatge protagonista que és una dona i que des del present va mirant el passat. Aleshores, ella no se'n va una generació davant, sinó se'n va 2 generacions davant i comença a parlar des dels seus avis. Comença a recordar els seus avis per via materna i per via paterna. Per via materna més marcada, perquè d'alguna manera el títol fa referència a un dels noms que té l'àvia de la protagonista, que és Carrasca. Carrasca és el nom de l'àvia materna, però a la vegada també és el malnom que queda a tota la família. D'ahir, fusta de Carrasca. És una fusta molt manejable i a la vegada molt resistent a l'hora de treballar. És a dir, d'alguna manera, aquest tipus de fusta de l'arbre de Carrasca, aquestes virtuts, també conformen part de la personalitat del personatge protagonista. El relat comença sempre, cada capítol, des del present i se'n va en un moment determinat, agarra el camí cap al passat i va a un moment o altre de la vida de la seva família o de la seva pròpia vida. N'hi ha 2 paisatges també. El paisatge d'on són originaris, perquè ens parla d'una família de classe baixa, emigrant, que ve des de l'interior de la península, des de la Manxa concretament, i s'instal·la en terres valencianes, i de la manera que van entrant i adaptant-se a la nova societat. Ens parla de per què emigren, del paper de la immigració i de com les diferents branques d'una mateixa família entren o s'integren en aquesta societat. Jo crec que és un llibre que està ple de matisos que s'han d'anar descobrint a poc a poc. És un llibre que vos el recomano llegir. Jo l'he escrit amb molta passió i suposo que aquell ofici que me fa escriure totes les setmanes en premsa i això l'he sabut traslladar. I pense que vos farà recordar, perquè la literatura és un desig, si no és memòria, és desig de memòria, és a dir, hi ha un gran desig de memòria.